Sant Pere està acabant d'enllestir aquests dies la nova zona de Pamtrac, un circuit creat per a bicicletes i patinadors amb salts i parals que permet fer-hi voltes sense haver de pedalar o impulsar-se massa a través de la inèrcia del mateix recorregut. Serà un dels primers que es construeixen a la comarca. I és una modalitat que tant la gent que va en patinet com van en bici, com molts ho estan utilitzant. Per tant, és un nou circuit esportiu que s'ha posat molt de moda, que és molt utilitzat, que tant utilitzen joves, gent més grandeta, com sobretot infants també, però molt joves. Precisament són els mateixos joves del poble qui van demanar aquest espai i han participat a l'hora de dissenyar-lo. La construcció, però, ha durat més del que estava previst per la consolidació del terreny. I també el procés d'estabilització del terreny, que ha estat on hem tingut més dificultat. Aquest terreny hem tingut que suplementar, què vol dir? Posar capes de terra, posar material a sota, aquí hi ha uns desnivells importants, i consolidar aquest terreny ens ha suposat mesos. Mesos de que si pogués l'aigua entrar i consolidar el terreny. De moment, la zona no està oberta al públic a l'espera de fer-hi el tancament perimetral, instal·lar-hi la il·luminació o posar-hi bancs. El que sí que està més avançat, malgrat que l'augment dels preus dels materials n'ha fet endarrerir els terminis, és la construcció de dues noves pistes de pàdel que completaran la zona esportiva. Bàsicament el que pretenem és aquesta socialització, que sigui molt utilitzat a nivell esportiu, a nivell social, que en gaudeixin tot el conjunt de la ciutadania i també complementi el camp de futbol. Entenem que el bar del camp de futbol, per donar-hi també més vida, disposar d'aquests equipaments, sens dubte és donar-te molta més sostenibilitat a tots aquests equipaments esportius que... Crear el circuit de Pamtrac ha tingut un cost de 88.000 euros, dels quals la Diputació de Barcelona n'ha aportat 70.000. Pel que fa a les pistes de pàdel, han valgut 66.000 euros i han rebut un ajut de 60.000.